Jo sóc bastant fantasma i em vaig apuntar a la física perquè als anys 60 el que estava de moda eren les centrals nuclears i la física nuclear i l'energia nuclear. Llavors jo volia dedicar-me a això. De fet, vaig estar treballant com a becari una temporada a Vandellòs. La Societat Catalana de Físiques estava molt anquilosada, molt, moltíssim. És a dir, la immensa majoria dels socis són jubilats o a camí immediat a la jubilació. Necessitem sang nova. I això és la primera cosa que hem fet, és intentar acostar-nos als estudiants. Què és el que volem fer? Ser un lloc d'intercanvi d'idees. Tant en el camp de la recerca com en el camp de la docència. És a dir, el que volem ser això és un lloc de trobada, és a dir, un lloc, és a dir, on discutir-se les coses, on discutir les coses i posar-se d'acord si es pot. Hi ha més una assignatura suficientment abstracta com perquè calgui pensar i suficientment tècnica com perquè calgui una tecnologia per tirar endavant. Diguem-ne, aquestes dues coses, és a dir, no venen per inspiració divina. És una assignatura que cal treballar molt. I avui en dia, és a dir, el concepte de l'esforç, els estudiants jo crec que l'han perdut total i absolutament. I possiblement part de la culpa d'això la tenim els pares. Els físics, que som uns creguts, diem que la física és la base de tot. I realment, és a dir, estem absolutament convençuts amb això. Els físics tenim una certa capacitat d'aprendre perquè tenim una tremenda capacitat d'observar la natura i treure conclusions del que veiem de la natura. La física del segle XIX acaba, és a dir, on físics tremendament importants dintre de la història de la física estaven absolutament convençuts de que la física s'havia acabat. De que a partir de llavors, és a dir, ja coneixíem tot i tiràvem endavant, que és la física clàssica. Què va passar? Va passar que van sortir uns camps nous, el camp de lo superpetit, que és la física quàntica, el camp de lo supergran, que és la gran astrofísica, és a dir, el camp de les altes velocitats, que és la relativitat, i llavors ho empalmes tot i ja surt, doncs, la mecànica quàntica relativista. Tots aquests camps ens estan ensenyant un nou aspecte de la natura que no és el clàssic, que no és el que nosaltres coneixem. Són avanços científics que tenen la seva bona component i la seva component dolenta. Fins i tot l'energia nuclear té coses bones. És a dir, evidentment que té coses, és a dir, que després hem sabut que eren dolentes. La Madame Curie es va morir per culpa de la radiació, sí. Però sense radiació no hi hauria raigs avui en dia. Sí, hi ha molts treballs interessants, molts treballs en física molt interessants, grans coses, alguna sortirà, com estan sortint, però cada 100 anys en surt una idea, dues idees revolucionàries, que això possiblement passarà degut, és a dir, a que hi hagi algun avenç amb la tecnologia de la mesura, molt important. I està bé que hi hagin sèries sobre científics. Ara, sisplau, que no se'ns caricaturitzi. Procurem ser divertits, però... anava a dir no tant, però tampoc sé si són divertits.